per allò de... Si sabessis mirar-me als ulls, a Josep. Si sabessis mirar-me als ulls, em veuries gràvida, buscant les carícies negades, lliscant per tendreses, xopes d'humitat. En un curt instant d'entrecuix, somio la teva pell injusta, saquejo temples del record, reviso les claus i obro els panys, bruts del fang, fruit de la tempesta. Un altre. Dintre meu, moment de corbes. El cort embrolla agosarat mentre els cossos juguen a fondre's. I jo, tota carn humida de quimera, ressegueixo les conques del desig. Em calen onades esclatant enmig de l'alba. Algú compli de mots clars les fredes cites de la memòria.